Martí Melcion és un il·lustrador de còmic de 28 anys. Amb una estètica inconfusible, aconsegueix retratar la quotidianitat dels joves barcelonins des d'una perspectiva cínica, política i costumbrista. Ens adentrem al seu pis, compartit amb tres amigues al barri de l'Eixample Dreta. Quines ganes de veure què ens depara. Comencem. Hola, Martí! Hola, Marta! Moltes gràcies per rebre'm al teu refugi. Home, el meu refugi, ja t'ho diràs. És la teva habitació, això, oi? Confirmem? És la meva habitació, confirmem. De fet, aquí hi ha el llit i aquí hi ha la taula. Molt bé, aquí, no sé si ho veieu, però hi ha una finestreta... Sí, que dona una part que no és gaire maca, però... Però entra llum, molta llum. Entra molta llum, sí. Sí. I a més la taula està, o sigui, enfocada cap allà. Està molt bé, tot està pensat en aquesta vida. Sí. Bueno, Martí, jo he vingut aquí per saber algunes coses de la teva obra, dels teus dibuixos, que a mi m'encanten, i m'he preparat unes preguntetes. La primera deu ser la pregunta que més et fan de totes, però és una cosa que a mi m'encuriosia particularment, perquè les teves històries són molt, molt accessibles, i jo com a mínim sempre sento que les pot haver, que pots estar parlant dels meus amics, o fins i tot de mi, saps? Com això em podria haver passat ahir. T'inspires amb la teva vida privada? T'inspires amb els teus amics? O és pura ficció? No, o sigui, m'inspiro fins a un punt. Jo sempre dic que és com una mena de somni de la realitat, o sigui, mai són les mateixes persones que responen als mateixos noms, que són, en plan, Natàlia, i és una noia que és igual que Natàlia. Sempre és com una mica d'aquí, una mica d'allà, i llavors, sí, però que sempre són coses que... Pues he sentit, però llavors ho relaciono amb una altra cosa que no va passar al mateix moment, però tindria sentit si ho ajuntéssim, llavors faig una mica d'aquí d'allà, i sí, normalment sempre són... O sigui, són o amics meus, o gent que he vist pel carrer, a mi em passa molt que veig... que a vegades passo per, segur que també et passa a tu, que passes per terrasses de bars i veus a gent que penses que aquesta gent podrien ser amics meus. En plan, totalment d'acord. Tinc FOMO, vull dir, vull seure aquí sí, i parlar amb ells. Sí, completament d'acord. Perquè, no sé, la manera com van o la manera com parlen, el que sents quan passes, penses... podria ser la meva gent. Per què no m'esteu convidant a seure? Clar. Em sembla una falta de respecte. Molt bé, se t'han enfadat mai com, tio, com has explicat això a algun còmic? No. Una vegada em va passar amb un noi que m'havia liat, que em va dir, això no ho treguis a cap còmic, vale. Disclaimer. Sí. I amb, bueno. O sigui, no es va enfadar, es va anticipar l'enfado. I vaig dir, no tenia pensat posar tampoc. I no vas treure, eh? No. Aquesta és una altra pregunta que jo tenia latent, que hem parlat més o menys, hem parlat d'algunes coses a la cuina, ja hem hagut de tallar-ho perquè si no estàvem ja com consumint la pròpia entrevista. Sí. Jo el que he vist sobretot de tu són historietes molt curtes que penses a Instagram. Tens algun projecte més a llarg plaç? És a dir, com que hagis d'anar gestant a poc i que no siguin com d'un consum tan ràpid? I si el tens, què prefereixes? O sigui, a tu t'agrada com dir, vull explicar, se m'ha acudit aquesta escena o se m'ha acudit això i ho dibuixo i ho penjo i arribo al feedback? O t'agrada més com gestar coses, gestar històries més llargues i més complexes? Sí, sobre la teoria, m'agrada gestar coses llargues. Ara, també és veritat que en aquesta societat frenètica en la que vivim és molt agraït el fer-ho i rebre un feedback més immediat, no? Fer-ho durant més poc temps i rebre un feedback més immediat. Però sí que és una cosa que no vull dir gaire perquè no em vull posar més pressió a mi mateix, però sí que estic fent una cosa més llarga. Hasta aquí puedo leer. Però és que no vull dir molt perquè llavors jo crec que encara, com que llavors no vull generar cap expectativa de res, perquè llavors és pitjor per mi, no pels altres, a mi, saps? Vull dir, d'acord. Per mi. Bueno. Però sí, o sigui, òbviament m'agrada molt, però també em funciona molt, m'he donat el format curt, o sigui, a mi explicar històries curtes em funciona molt. En plan, m'agrada molt com la sintetització, poder explicar una història, o sigui, m'agrada molt, no?, com... d'una història llarga, com podria ser, per exemple, el coming of age d'algun personatge, pues centrar-me com agafar, o sigui, com jo que sé, pues l'adolescència d'algú, pues centrar-me en un moment, no? En un dia que li va passar tal cosa, yeah. I que això és com defineix molt pues, tota la seva joventut, jo que sé. Em funciona molt també el relat molt curt. Bueno, és que
És molt interessant. Jo d'aquí passaria un tema que m'ha agafat a la cuina, però el reprenem ara. És que a la cuina hem parlat de molt. S'ha parlat a la cuina fent els cafetons. I que és la idea com de l'audiovisual, no? Tu vas estudiar cinema a l'ESCAC, Martí, i et vas especialitzar en direcció d'art. En direcció d'art. I clar, tens molt la sensació, jo tinc molt la sensació veient els teus còmics, de que són planos d'un curt, com frames, no? Frames, però de la classe de curt indie en el que no hi passa res, però sents que hi ha una curva de personatge molt gran, no? Va. Com que sense haver-hi com cap major esdeveniment, com que hi ha una evolució molt interessant de personatge, des de les petites coses. Tu t'has plantejat fer curts d'animació, tant sigui rodar-ho amb persones i traslladar aquests personatges a l'humà, intentar reproduir també com aquest format que tu fas des del còmic o des del dibuix animat. Llavors la meva pregunta era, Martí Menchón farà el proper arròs covat? A veure, anem per parts. O sigui, a mi hi ha una cosa que m'agrada molt del còmic, del format còmic i del format aquest de còmic que faig jo, que són com si fossin imitar frames, que és que a mi m'agrada que el lector faci com tota la feina que no fa el còmic, que és a dir, com que li pugui afegir moviment o que es pugui imaginar com es mourien aquests personatges, perquè tu ja, la gent ha vist moltes pel·lis, ha vist animació i llavors ell mateix al seu cap s'ho configura. A mi, de fet, moltes vegades m'han dit, no sé com tu fas, però els teus personatges sempre me'ls imagino amb una veu, sempre me'ls imagino amb una veu concreta. I a mi això em mola perquè penso, és la virtut del còmic que sense tu posar-ho, ells ja s'ho poden fer. Llavors, jo crec que encara és una mica més complexa, perquè si tu ho fas amb la teva imaginació, tu t'ho pots portar cap on vulguis, saps? En canvi, si fas animació, ja estàs delimitant molt com ho ha de llegir o com ho ha de veure l'espectador o el lector. Saps què vull dir? Llavors, a mi l'animació personalment no és una cosa que vegi que m'atraigui molt, perquè ja es veu, no? Quan a algú no li surt de dins fer alguna cosa, si no ja ho hauria fet segurament, ja m'hauria... Yeah. No transpiro, no... Però sí que la idea de veure els meus personatges animats, per altra banda, m'agrada i m'interessa. Però no ho faria jo, no m'agradaria animar-ho jo. Ho delegaries. Ho delegaria, és que mai millor dit. Molt ben fet, tot s'ha de delegar en aquesta vida, jo sí. Sóc una gran delegadora també. Sí, perquè a més és que el resultat seria millor segur, perquè és que si tu no et motiva, o sigui, jo ja es veu que a mi no em motiva animar. I posa't tu a aprendre un ofici nou, vull dir. Clar, hi ha un ofici que realment tampoc t'interessa, hi ha un ofici creatiu que no et saps. Sí, millor que ho faci algú que realment sigui la seva moguda. És a dir, potser animem algun dia les històries de Martí Menchón, però no ens ho farà el Martí Menchón. No. Vinga, tinc una altra pregunta que va una mica lligada a això, també. Vale. Com a artista, és veritat que és molt fàcil cansar-te del que fas, no? Com dir, vale, ja ho he fet, ja he treballat com per alguna gent, ja he vist. On et veus d'aquí 10 anys? Creus que la teva obra pot evolucionar cap a algun lloc inhòspit? O et veus com especialitzant en el còmic? Creus que faràs un estil semblant al d'ara? Creus que pot evolucionar molt? O sigui, jo amb el temps que porto fent còmics així com més, no sé, conscientment o tal, fa 4 anys més o menys, i sí que he notat que he canviat bastant. I a mi m'agrada bastant la idea d'anar com... Que potser és veritat que en un moment doncs, el que faig jo avorreix o es torna una mica com Kiko i ja no ningú, saps? Com Kiko, en plan com una cosa com que hi ha les antigors i a la gent ja no li interessa, però a mi sí que m'interessa, que això passa molt amb els il·lustradors, de fet. Vull dir, la il·lustració és una cosa que tu pots estar molt de moda en un moment, com li pot haver passat al Jordi Lavanda, que sigui, per exemple, no m'estic comparant amb ell perquè ell ho ha patat moltíssim, però... Ui, Jordi Lavanda! Clar, o sigui, si tu has fet un tipus d'il·lustració que s'associa molt en un temps determinat, que ho va patar molt en un moment i després passen els anys, per exemple, al Jordi Lavanda li passa, no?, que tenia com tota aquesta estètica de les ties com molt riques fashions que feien còctels tal, i ara no va gaire amb amb el moment d'ara, doncs sí que pot passar que realment hi hagi un moment en què passis una mica de moda, diguem-ne, o que el teu s'associ amb temps passats. Clar. Llavors, pot ser que em passi. Ara, a mi el que m'interessa més crec que és millorar, en plan, com cada vegada pues, tenia la sensació que dibuixo millor, que aconsegueixo més donar l'efecte que vull donar, que m'és més fàcil, o sigui, que em surt millor amb menys temps.
O sigui, jo penso que si has trobat algú que és identitari teu i que va amb tu i que t'agrada i que et funciona a tu i que funciona en general i tal, és guai com dir, vale, com puc agafar això, aquest estil o aquesta moguda meva que he trobat i anar-li trobant, pues, camins dintre del mateix. Sí. O sigui, ara no em posaria a dibuixar retrats realistes de... No. O potser sí, però dintre de... una mica de la meva pròpia moguda, saps? Sí, sí, dins del teu univers. Exacte. Seguim. Quin és el teu encàrrec ideal, Martí? Com, entenc que tu, a part de com a artista fent la teva obra, treballes molt per clients també, no? Llavors, moltes vegades, com, què necessita Martí Melchón per poder crear a gust i explicar una història que tu senti ple? O on s'ha d'ensenyar aquesta història, no? Per exemple, a mi m'agrada molt amb les fotografies quan em fan banderoles per Barcelona, i llavors, com el lloc, les faroles, o jo què sé. Sí. Mira, l'altre dia ho vaig pensar perquè fa poc vaig fer un encàrrec per Estrella Damm i vaig ser una mica criticat per a la xarxa. Bueno, no, a veure, m'estic flipant, sembla que hi ha una gran polèmica i tampoc és el cas. Però sí que em van dir en plan, bueno, com, hòstia, t'has vengut a una marca d'alcohol, tal, no sé què. I vaig pensar, té raó, però després vaig pensar, saps què m'agradaria a mi de debò? Fer un anunci de tabac. M'encantaria. De tabac, hauràs d'anar a Andorra a fer-ho. Clar, però sí, em sembla lo mas perquè no es pot fer. Però em sembla lo mas, un anunci de tabac és que hi ha tantes opcions. I a més, com que està prohibit, hi ha tantes coses que es podrien fer, saps? Com, és un terreny que està molt per investigar. Totalment d'acord, i que fa tant de temps que ningú investiga. Exacte, per això. O sigui, òbviament s'ha fet molta publicitat de tabac, però no sé, a mi tot el moment Mad Men m'agrada. És el que t'anava a dir, també ens porta un imaginari una mica com elegant, adúlter. I després també m'agradaria molt fer com, o sigui, fer com un... O sigui, que m'encarreguessin rotllo, jo què sé, pues... fer un còmic d'algú, no? Com jo què sé, a vegades s'ha fet marques de perfum que han agafat a directors de cine i han fet un anunci més autoral de director de cine com dintre dels directors que tenen un estil molt marcat i els han fet com un branded content, pues això, no sé si de perfum, perquè crec que no casa gaire el meu rotllo amb perfum, però jo què sé, en plan alguna empresa, que, o sigui, alguna marca que em fe... i poder fer això com un còmic meu que tingués una mica a veure amb la marca. Amb la marca. Sí, sí, no. Com que ho toquis de refilón, no? De com refilón. Els curs, no hi havia uns curs que feia Isabel Cuixet per... Exacte. Per Endesa? Ara no me'n recordo. Sí, alguna cosa així. S'ha fet molt, en plan. Sí, està molt bé, és un bon negoci, aquest això. Seria publicitat, un tipus d'encàrrec que em faria il·lusió perquè bàsicament és com el més que pot anar a la teva bola, no? Més o menys. Totalment. Doncs molt bé, Martí. Per acabar, a mi m'encantaria que ens diguessis... Bueno, clar, és que crec que ja ho hem parlat una mica, però com que què és el pròxim que ens porta Martí Melchón? És allò que no podem desvelar, no? Vull dir que... És allò que no podem desvelar. Que potser no hem de tornar a obrir aquest calaix. I jo sempre ho dic, en plan, el pròxim és... Jo vull seguir fent còmics i vull seguir fent el que fa, en plan... Això. No hi ha com... No ens espera una gran sorpresota. Hi ha coses que no prefereixo no dir perquè llavors em poso pressió, però sí, de moment, si us interessen, seguiran havent-hi còmics. Quina alegria, Martí. Sí. Jo ho celebro, la veritat. És que és el que manté una mica l'estabilitat mental, també. Sí. Vull dir, també ho faig una mica per mi. Em manté com molt de dir, vale, estàs fent això, en plan, això ho estàs fent, t'agrada, trobes que té sentit, segueixeu fent. Ho entenc. Sí. Bueno, com mantenir-te actiu, no? Com a artista. Clar. És que si ho deixes de fer, pensaria... Oh, se fue el garete, no? Clar, clar, no tinc ofici. Doncs molt bé, guapo. Un plaer haver vist la teva caseta. Moltes gràcies pel cafetó. Home. I ens veiem a la pròxima.